Ilustrísim señor Rubén Viernes, alcalde de Mora d'Ebre, señora Cristina Fornós, pregonera de la Festa Major 2023, señora Mónica Sales, diputada al Parlament de Catalunya, señor Josep Jaimot, vicepresident primer del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, regidors i regidores de l'Ajuntament de Mora d'Ebre, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores de la comarca, autoritats i senyors i senyores que avui ens acompanyeu aquí. Benvinguts a un dels actes més especials i esperats de l'any, el pregó de la Festa Major de Mora d'Ebre. Aquesta nit és molt especial per a molta gent, des de les pubilles i hereus del 2022, que s'acomiaden, i les pubilles i hereus del 2023, que arriben, fins a la pregonera, que té aquest paper tan important i alhora emotiu de la festa. Avui ens tornem a retrobar aquí, a la plaça de Baix, en aquest acte màgic, per encetar unes festes majors que són per a tots els morencs i morenques. Unes festes que les hem de gaudir des del respecte a totes les persones que ens acompanyen. Unes festes que quan arribi dilluns diguem que estem cansats, esgotats, però que quan mirem enrere i les recordem, diguem que van viure bons moments i van estar plens d'alegria i felicitat. També m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament de Mora d'Ebre per haver comptat un any més amb l'equip de Ràdio Mora d'Ebre Cadena Ser per conduir aquest acte. Com sempre, s'està retransmetent en directe a través del 87.6 de la FM i radiomoradebre.cat. Així que una salutació ben especial a tots els oients de la ràdio que estan aquí seguint aquest acte des de casa seva. I ara, doncs, no esperarem més, i ja és el moment de saludar a un dels grans protagonistes de la nit, les pubilles, hereus, damiseles i fadrins. Primer, rebrem els del 2022. Tots ells van iniciar el seu camí com a representants de Mora d'Ebre i de la seva quinta ara fa un any. I avui tornen a aquest escenari per acomiadar-se i donar el relleu als del 2023, a qui els donarem la benvinguda i donaran el tret de sortida a unes festes molt intenses. Així que no perdem més temps i anem a rebre'ls tal com es mereixen. Comencem amb la pubilla, hereu i damiseles i fadrins del 2022. En primer lloc, donem pas a la pubilla i damiseles d'aquest 2022, la segona damisela del 2022, la Cinta Mirabal Ferrer. La primera damisela 2022, Jana Algueró Borràs. La pubilla 2022, Iona Melchor Jiménez. I ara és el torn de l'hereu i els fadrins del 2022. El segon fadrí, 2022, Oriol Català Solís. El primer fadrí 2022, Aleix Bonjor Girós. I l'hereu 2022, Arnau Brut Sanz. I ara que ja tenim aquí amb nosaltres els representants de la quinta de l'any passat, toca rebre les pubilles i hereus que seran proclamats aquesta nit. Coneixem a les damiseles i pubilla del 2023. La segona damisela 2023, Júlia Escalona Llop. La primera damisela 2023, Cèlia Moya Sastre. I la pubilla 2023, Zoe Almagro Acosta. Seguim rebent els fadrins i l'hereu del 2023, el segon fadrí 2023, Bernat Álvarez Borrell.
El primer fadrí 2023, Nil Vidal Hernández. I l'hereu 2023, Arnau Margalef Torres. I ara que els tenim tots aquí a l'escenari, a continuació les autoritats de l'Ajuntament de Móra d'Ebre lliuraran un ram de flors a les pubilles i hereus sortints i un obsequi. El regidor d'Agricultura i Camins, Medi Ambient, Memòria Històrica i Cultura Popular, el senyor Jordi Fornós Pelejà, lliura un ram de flors i un obsequi a la segona damisela 2022, Cinta Mirabal Ferrer. D'Obres i Serveis, Neteja i Festes, el senyor Xavier Barcelona Sánchez, fa entrega d'aquests obsequis a la primera damisela del 2022, Jana Algueró Borràs. I l'alcalde de Móra d'Ebre, el senyor Rubén Villarnés Renedo, lliura aquests detalls a la pubilla del 2022, Iona Melchor Jiménez. La regidora de Sanitat, Serveis Socials i Joventut, la senyora Eva Ávila Cambra, entrega un ram de flors i un obsequi al segon fadrí del 2022, Oriol Català Solís. Regidora de Turisme, Comerç i Igualtat, la senyora Lorena Sastre Aparici, lliura aquests detalls al primer fadrí del 2022, Aleix Bonjorn Girós. La regidora d'Esports, Educació i Governació, la senyora Maria Rodríguez Grau, entrega aquests obsequis a l'hereu del 2022, Arnau Brutsant. Ara fa un any esperaven l'inici del seu pubillatge amb nervis i il·lusió. Començaven uns mesos on havien de representar la seva quinta i a tots els morencs i morenques, on avui, en el seu últim dia, s'acomiaden amb alegria i felicitat d'haver viscut el seu pubillà, hereu, damiseles i fadrins. Així que demanem un fort aplaudiment per a aquests representants i convidem a la pubilla i l'hereu del 2022, la Iona i l'Arnau, que repronunciïn unes paraules com a cloenda d'aquest temps que han representat a Móra d'Ebre.
Hola. Molt bona nit, morencs i morenques. Primerament, voldríem donar les gràcies a l'Ajuntament i a tots els que heu fet possible que aquest any de pubillatge fos tan i tan especial. Als regidors, amb els que van començar, i als nouvinguts. Als pares, per ajudar-nos a vestir i per la paciència. I a la Paqui, per ajudar-nos a posar la faixa. Tampoc podem oblidar-nos de fer-vos una menció especial. Aleix, Jana, Cinta i Oriol. Heu fet que aquest any sigui inoblidable i ple de records que ben segur que ens endurem allà on anem. Moltes gràcies per tot. També donem comprensió i paciència a alguns dels que llegim venim del Correbars, on sol hem fet una cervesa, lo que en quant de Cuba Litro. Ha passat molt temps dels que vam iniciar aquesta etapa. Mira si ha passat temps que hem vingut de la Pineda a Barcelona, a qui li desitgem tota la sort possible. Zoe, Arnau, Cèlia, Nil, Júlia i Bernat. Esperem que gaudiu tant com nosaltres ho hem fet. I com a consell, quedeu 15 minuts abans del que us diu l'Ignasi, que sempre arriba algú amb la faixa o la candalla mal posada. Ja ens vam presentar l'any passat, però tornarem a fer-ho, per si hi ha algun despistat. Som la generació que encara recordem la botiga de comestibles al Doctor Peris i també els que amb tendresa recordem l'antiga façana fluvial. Som els que hem vist el canvi de les piscines municipal i els que ens passàvem la tarda al Riude, els que jugàvem al Garden i també els que encara anomenem Suma a l'Espar. L'any passat us parlàvem dels acomiadaments, de cercar els nostres horitzons i traspassar-los, de viure noves experiències. Per això esta nit volem recalcar els orígens, del que sentim quan tornem a escoltar la remor del nostre riu. Quan veus la primera arcada, se t'accelera el cor, encara que no ho vulguis, perquè ve només l'alegria, per un camí molt ample i molt assolellat, amb arbres de troncs gruixuts a banda i banda. Muden els temps, però no muda el vent. I ara recordem els blaníssims capvespers pel poble, que no són comparables amb els dies profundament estèrils a les grans ciutats. I ara que som a casa, recorrem amb l'esperit ben obert els carrers de la nostra població, per no perdre'ns, si podem, cap instant del que nosaltres entenem per vida. Les nits fora de casa són més pesades. Els records de les coses que estimaves t'invaeixen i no et deixen dormir. Sentim el riu com corre corrent i sentim enyo al no valorar les coses quan les teníem a l'abast. Recordem la obadera, la nostra obadera. Recordem la llum, la nostra llum. I recordem els arbres, nostres, cadascun. Perquè aquí hem sigut sempre i aquí serem sempre. Perquè és d'aquelles coses que no es volen morir, que no es poden morir. I és que hi ha coses que se't queden gravades a l'ànima. I quina manera més bonica d'omplir el cor. Visca la Festa Major. Visca Catalunya. I visca la Mora d'Ebre. Continuem amb aquesta primera part de l'acte del pregó de la Festa Major de Móra d'Ebre i arriba el moment en què la pubilla, les damiseles, l'hereu i els fadrins estan esperant amb nervis però també amb molta il·lusió. El moment de posar-se les bandes i pergamins que us proclamen pubilla, hereu, damiseles i fadrins 2023. La pubilla i les damiseles de l'any passat lliuraran les bandes, els pergamins i un ram de flors a la pubilla i damiseles d'enguany, mentre que l'hereu i els fadrins del 2022 entregaran els banderins, pergamins i un ram de flors a l'hereu i els fadrins del 2023. Donem pas, doncs, a la proclamació de pubilles i hereus d'aquest 2023. La segona damisela del 2022, Cinta Mirabal Ferrer, lliura la banda a la segona damisela 2023, Júlia Escalona Llop. Thank you.
damisela del 2022, Jana Algueró Borràs, lliura la banda a la primera damisela del 2023, Cèlia Moya Sastre. Iona Melchor Jiménez entrega la banda a la pubilla del 2023, Zoe Almagro Acosta. El torn dels Heraus i els Fadrins. El segon fadrí del 2022, Oriol Català Solís, entrega el banderí al segon fadrí del 2023, Bernat Álvarez Borrell. Fadrí del 2022, Aleix Bonjorn Girós, lliura el banderí al primer fadrí del 2023, Nil Vidal Hernández. L'Arnau Brut Sanz entrega el banderí a l'hereu del 2023, l'Arnau Margalef Torres. Proclamats hereu i pubilla, damiseles i fadrins, és moment de donar pas al Parlament de la pubilla i l'hereu del 2023, la Zoe i l'Arnau, i que pronuncien el seu primer discurs. Un fort aplaudiment. Sí.
Bona nit, morencs i morenques. Avui, damiseles, fadrins, hereu i pubilla, ens trobem aquí reunits per donar l'inici a les festes majors de Móra d'Ebre. Ens complau poder estar aquesta nit seguint aquesta bonica tradició catalana i ens enorgulleix encara més poder representar la quinta del 2005 durant aquest any. Per fi, ha arribat el dia que des de petits hem vist amb tanta il·lusió i que veiem tan a lluny. És per això que volem agrair a l'Ajuntament per no deixar perdre aquesta tradició i als nostres companys de quinta per haver-nos escollit. Estem segurs que farem tot l'esforç possible per fer-vos recordar aquestes festes. També volem agrair a tots els que han estat treballant per fer-les possibles, perquè sense tots ells no podríem estar aquí. Les places i els carrerons d'aquest poble han sigut testimonis de la nostra innocència i anys més tard de la nostra maduresa. Des de les trobades al Parc dels Arbres amb els pares i els aniversaris a la democràcia, fins les nits a la fresca, a la llum de la lluna i les tardes a les terrasses dels bars. Per aquest motiu, el poble sempre serà un refugi, un lloc on sempre ens sentirem acollits. Durant tants anys, les festes majors han sigut un lloc de trobada on hem pogut compartir rialles i un moment de celebració. Però no només això, per a tots nosaltres aquestes festes són les més especials. Són les festes on recordem, on fem records inolvidables, on reforcem els nostres vincles i desapareixen les diferències, i seran dies gaudint de la nostra família i amics. Finalitzades les festes, els camins de gran part de nosaltres es separaran, però mai perdrem el sentiment de ser part del poble i les ganes de tornar a veure el reflex del pont al nostre riu. Per aquest motiu, aprofitarem aquesta experiència única per deixar enrere les nostres preocupacions i només viure el present gaudint de la vostra companyia. Ens trobarem a l'Eivissa d'Ebre per tenir un bon sabor de boca, esmorzant al voleifang, ballant amb els correfocs, a la festa del poli, animant a la festa del riu i tots engalanats la nit de pubilles i hereus, i esperarem poder gaudir del gran espectacle de focs tots junts. Dit això, alcalde, regidors, entitats, treballadors, família i amics, us donem les gràcies per acompanyar-nos en aquest bonic moment. Ple de nervis i eufòria, us desitgem unes molt bones festes majors, viviu el present i vigileu amb les borratxeres. Visca Móra d'Ebre i visca Catalunya. I és el moment d'encetar aquesta segona part d'aquest acte tan emblemàtic. Cada cop estem més a prop del pregó i per això ara demanem la presència a l'escenari de l'alcalde de Móra d'Ebre, l'il·lustríssim senyor Rubén Viernes, que pronunciarà el discurs de Festa Major. Bona nit a tothom i calorosa nit. Bé, senyora Cristina Fornós Sans, pregonera de la Festa Major 2023, senyora Mònica Sales, diputada del Parlament de Catalunya, senyor Josep Jaumot, vicepresident del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, regidors de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, alcaldes i regidors de la comarca, exalcaldes i exregidors, autoritats presents, pubilles i hereus, sortints i entrants, entitats i associacions, morencs i morenques, sigueu molt benvinguts al pregó de la Festa Major d'enguany de Móra d'Ebre. Vull iniciar l'acte d'aquesta nit manifestant-vos l'orgull i la responsabilitat que representa per a mi poder tornar a estar aquí, a la plaça de Baix, adreçant-vos unes paraules com a alcalde de Móra d'Ebre. Aquest any, la nostra pregonera, la senyora Cristina Fornós, filla de Salvador Fornós, un dels més antics col·laboradors de la Comissió de Festes, i de la Cristina Sans, de Casa Lís. Vam pensar en la Cristina Fornós per ser la primera escritora morenca, ja que aquest any va publicar la novel·la La terra del silenci trencat. Va estudiar dret i també és llicenciada en comunicació audiovisual, periodista en diversos mitjans de comunicació i institucions. Especialitzada en comunicació política, ha sigut responsable de premsa d'institucions públiques locals i partits polítics. Actualment compagina l'escriptura amb la seva feina d'oficial a la notaria del nostre poble. Bé, entrant a fons en les festes majors, parlar de les festes majors és parlar de les nostres arrels, de la riquesa de la nostra cultura,
del lligam que compartim com a poble. Són el fil que ens connecta amb els nostres avantpassats. Pares, mares, tiets, tietes, iaios i iaies. Somnis i esperances que s'han passat de generacions en generacions. Us convidem a viure i reviure les emocions que ens aporten tots els actes tradicionals, els quals són el testimoni de la nostra cultura i història. És el moment de connectar amb els arrels que ens defineixen com a poble i de retrobar-nos amb la família i els amics, compartint moments inolvidables i reforçant els llaços que ens uneixen. Són un mosaic en què les diverses generacions es fonen en una sola veu per celebrar allò que ens fa únics, un vincle de travessa d'edats i distàncies. Però parlar de tradicions no només és parlar del passat, és també de futur. Quan celebrem les nostres festes, transmetem a les noves generacions uns costums, uns valors i el respecte que ens defineix com a morencs i morenques. I d'aquí que parlem de les pubilles i hereus, esperit i essència de la nostra terra, orgull de ser de Móra d'Ebre. Aquestes persones que estan aquí dalt es demostren que les nostres tradicions estan vives. És també un honor estar aquí avui per commemorar les pubilles de Móra d'Ebre que van iniciar aquesta tradició l'any 1967. Si us en recordeu, eren la Victòria Aragonès, la Carme Llambric i ma mare, l'Araceli Renedo. Durant més de mig segle, aquests joves han encamat l'esperit i la bellesa del nostre poble, mantenint viva una part important de la nostra cultura i la nostra història. Cada any, amb una dedicació exemplar, les pubilles i els hereus han representat amb implicació i dignitat la nostra comunitat en tots els esdeveniments locals i nacionals. El seu compromís amb les arrels i les tradicions de Móra d'Ebre ha estat una font d'inspiració per a tots nosaltres. Com a alcalde, estic profundament agraït a les pubilles i els hereus que van començar aquest gran viatge de l'any 1967. El seu llegat perdurarà sempre en els cors i en les memòries de tots nosaltres. Aquest pregó és una petita mostra del nostre reconeixement i gratitud envers ells i elles i cap a tots els que han sigut els seus passos. En aquesta època de festes majors, vull compartir amb vosaltres els reptes i projectes que configuren el futur del nostre poble. Móra d'Ebre té l'oportunitat de liderar la transició nuclear de la nostra comarca. Amb la nostra determinació i col·laboració, hem d'assegurar un futur millor als nostres fills i filles i per a les futures generacions. Ens afrontarem a reptes apassionats, com ara el nou projecte del nou CAP, l'adequació del nou heliport H04 i H24, el futur edifici dels agents rurals, l'espai Museu Julio Antonio, millorar les infraestructures per promoure sobretot la sostenibilitat ambiental amb les instal·lacions de plaques fotovoltaics als sostres dels edificis municipals, la incorporació de més punts de càrrega de vehicles elèctrics, més visualització als comerços i a la unió de botiguers, sol·licitar el desdoblament de la Nacional 420 i arreglar d'una vegada l'entrada i la sortida cap al camí de les Hortes, la famosa reobertura de l'oficina de Seguretat Social i crear noves oportunitats pels joves amb la creació d'habitatges a través d'un conveni amb l'Incasòl i el canvi d'il·luminació i la gespa del camp de futbol. A través d'aquests projectes i reptes i d'altres que també estem iniciant, aspirem a créixer i prosperar, cultivant els nostres valors culturals i esportius i oferint els nostres serveis públics més eficients. Som la capital de la Ribera d'Ebre i hem d'ajudar a tirar endavant una comarca totalment unida, una comarca que faci pinya i crear una marca de comarca. Quan he pujat aquí a l'escenari i he vist de nou la plaça de Baix plena, he vist un poble que ha triat passar una estona de preludi de festa, amb companyia dels seus amics i veïns per venir al pregó. Sou una gent que heu volgut quedar-vos enmig de l'ambient del que genera la nit del pregó de festes.
Us agraeixo molt la vostra assistència. Però per continuar avançant pel camí que ens hem proposat al començar la nova legislatura, us he de dir que compto amb un gran equip de companys amb els que junts confirmem l'actual govern municipal i amb els que ens hem imposat l'obligació de que Móra d'Ebre segueixi funcionant i creixent, tot posant-nos al costat vostre, aprofitant les vies de diàleg, escoltant les vostres idees i aportacions, perquè no ens podem permetre malbaratar el gran impuls innovador i la creativitat que ens heu demostrat moltíssimes vegades. Vull expressar el meu sincer agraïment i admiració per tota la vostra dedicació i gran feina que feu i que moltes vegades ni es veu ni està prou reconeguda. És per tot això que primer voldria donar les gràcies per tot l'esforç al regidor de festes, d'obres i serveis i neteja, pel seu gran interès i dedicació, ja que en temps rècord ha tingut que planificar i contractar unes festes majors amb un pressupost molt reduït. Gràcies, Javi. També la tinent alcalde i regidora d'Esports i nova en Educació i Governació, que s'ha involucrat iniciant la seva nova etapa com a mare. Gràcies, Maria. La regidora de Turisme, Comerç i Igualtat, com una persona molt implicada en tot el que es proposa i que garanteix també a la seguretat a les festes majors amb el seu servei de punt lila. Gràcies, Lorena. La regidora de Cultura General, Urbanisme i Patrimoni Històric, per continuar les ganes com el primer dia. Gràcies, Montse. La regidora de Sanitat, Serveis Socials i Joventut, una persona jove, sense experiència en política, però molt motivada i molt col·laboradora. Gràcies, Eva. I el regidor d'Agricultura i Camins, Medi Ambient, Memòria Històrica i Cultura Popular, per la seva dedicació i molt compromès amb la cultura popular i tot el relacionat amb Móra d'Ebre. Gràcies, Jordi. La vostra col·laboració i la vostra disposició a treballar incansablement per al bé comú no passen desapercebudes. Continuem treballant junts amb aquest mateix esperit d'unitat i determinació. Les vostres accions tenen un gran impacte en les persones i estic segur que les vostres idees i esforços seguiran fent que el nostre poble prosperi. Agrair també a les vostres famílies, ja que pateixen les que més, totes les vostres hores que no sou amb ells. Gràcies també a tots els companys de llista en què m'acompanyeu en aquest viatge i entre tots formem aquest equip humà. Penso que aquesta nit és la millor i aquesta és la millor línia que podem seguir. És temps per la responsabilitat i tots vosaltres, morencs i morenques, mereixeu que fem camí junts, sempre acompanyats de la raó, la paraula i el respecte. I ja que en aquest moment tinc el privilegi d'estar en posició de la paraula, permeteu-me que des d'aquí també doni gràcies a la meva estimada família, la Mònica i la Paula, pel seu impagable suport i per estar al meu costat en tot moment. Moltes gràcies. Permeteu-me així mateix que feliciti a les pubilles i als hereus elegits i a tots els joves components de la mateixa quinta. Desitjo que pugueu recordar els vostres 18 anys com la data en què us vau proposar fer realitat els vostres somnis. Moltes felicitats i molta sort. D'altra banda, us asseguro que la festa major seria molt difícil de celebrar sense l'incondicional el suport dels membres de la Brigada d'Obres i Serveis de Neteja. Ells que a tota hora treballen perquè tots els actes, en tots els actes es puguin celebrar de forma impecable. També la nostra Guàrdia Municipal, que treballa i vetlla per la nostra seguretat. I a tots, ells sempre estan encara que no els veiem o detectem, però hi són. Vagi des d'aquí el més sincer agraïment també. Però si hi ha un grup de gent implicada en aquesta festa i totes les que fem durant l'any, surtin i surtin bé, no dubteu que estic parlant de la regidoria de festes i sempre amb la valorada participació de la comissió de festes. Una comissió que treballa de forma incansable donant suport a totes les celebracions de l'any. Us demano, i més aquest any,
que el primer aplaudiment de la nit vagi destinat a la comissió de festes. Bé, i per acabar, i abans de cedir la paraula a la pregonera d'enguany, vull donar-vos les gràcies a tots vosaltres, als assistents al pregó i també al que ens escolteu per Ràdio Móra d'Ebre, per acollir les meves paraules amb la gran mostra de respecte que heu fet. Gaudiu al màxim de les festes, joves, grans, petits i petites, morencs i morenques, moltes gràcies i molt bona festa major. Autoritats, pubilla i damiseles, hereus i fadrins, morenques i morencs, amigues i amics, Ràdio Móra d'Ebre i oients radiofònics, família, membres de la comissió de festes, molt bona nit a tots i moltes gràcies per estar aquí. No puc començar d'altra manera que dient que és tot un honor poder dirigir-vos avui aquestes paraules com a pregonera de la Festa Major de Móra d'Ebre d'enguany. Hi va haver altres vegades, ja fa uns quants anys, que vaig tenir el plaer de fer de presentadora d'este acte, juntament amb el meu tiet, el Gavi Sanz, en algunes ocasions, i amb el meu germà, el David Fornós, en unes altres. Unes nits que em porten molts bons records. Tot i així, encara que avui no és la primera vegada que estic detrás d'este faristol, avui no hi té res a veure. Suposo que els nervis i tot això també se notaran una mica més que quan feia de presentadora, però intentarem fer-ho el millor possible. Per mi, i espero que també per a molts de vosaltres, esta nit, este pregó, serà molt especial, emotiu i segur que també inoblidable. Quan l'Ajuntament em va proposar ser la vostra pregonera, vaig tenir seriosos dubtes en acceptar, perquè feia molt poc que el meu pare ens havia deixat. De fet, vaig estar diversos dies amb el gran dilema de si estaria preparada per fer el pregó de la Festa Major sentint-me tan trista i tan enyorada, quan la Festa Major és això, és festa, alegria, diversió. Creia que no seria just per a vosaltres, per als morencs, tenir un pregó amb aires de desànim, ni tampoc seria just per a nosaltres, per a la nostra família, que, com comprendreu, enguany no tenim el cos per a gaires festes. Vaig rumiar-ho molt, vaig consultar-ho amb les persones més properes i vaig preguntar-me a mi mateixa, al meu interior, què era el que havia de fer. Hi havia alguna cosa molt, molt a dins meu que em deia que no podia dir que no, per diversos motius. En primer lloc, com bé us podeu imaginar, ser el pregoner de la Festa Major del teu poble és el major honor que et poden fer l'Ajuntament i, per extensió, els teus veïns, perquè d'una manera o d'una altra et consideren mereixedor d'inaugurar la seva festa gran, podent dirigir-te a tots ells per dir-los tot el que vulguis i animar-los a participar en totes les activitats festives. Són pocs els que tenen aquest privilegi i em sento molt honorada i alhora molt responsable de tenir-lo. En segon lloc, perquè crec que la meva família necessita viure moments bonics. I este ho és. Des que vaig publicar la meva novel·la, hem tingut la sort de poder gaudir d'experiències gratificants, emotives i encoratjadores, veient reconeguts l'esforç, la feina i la il·lusió que hi ha al darrere de cadascuna de les 411 pàgines del meu llibre. Malgrat tot el que hem viscut recentment, crec que este pregó ens recordarà que la vida també és meravellosa i ens regala petits moments de felicitat, com el que ara estem vivint. I finalment, faig este pregó pel meu pare. Perquè si ell estigués aquí en persona, estaria assegut a primera fila, orgullós de mi i de tota la seva família, com sempre ho va estar.
I des del moment que m'ho van proposar m'hagués encoratjat a fer-ho i si hagués dubtat m'hagués dit que em deixés de tonteries, que agafés el toro per les banyes i m'hi tirés de cap. Per tot això crec que no m'hi podia negar i aquí estic, emocionada, agraïda i contenta de ser la vostra pregonera i poder donar el tret de sortir de la Festa Major de 2023. Vull també fer una menció especial a la Comissió de Festes, de la qual el meu pare en va formar part durant més de 30 anys, que es diu ràpid. Una comissió que per a ell era com una segona família. I em consta que ell va estimar molt i em consta que tots els membres de la Comissió de Festes també l'apreciaven moltíssim. I és que tants moments compartits de nervis, de rialles, de presses, satisfacció per la bona feina feta, tot això uneix molt. També és per la Comissió de Festes que faig este pregó. I per això voldria fer un reconeixement i dedicar-lo a ells i al meu pare. Així doncs, permeteu-me que iniciï el meu parlament recordant breument el meu pare, el Salvador Fornós Omedes, el Salva, que ens va deixar fa tot just un mes i mig. Massa aviat i de forma molt injusta. La immensa majoria dels aquí presents el vau conèixer i tots coincidireu amb mi en que va ser un home que sempre, durant tota la seva vida, va fer moltes coses pel nostre poble. Un morenc fet a Mora i per a Mora. Quan nosaltres érem petits, estava a l'AMPA de l'Escola Lluís Vinyes ajudant en tot el que fes falta. També va ser soci de l'Olímpic de Mora d'Ebre des dels seus inicis. Fins i tot va fer d'entrenador dels meus companys de quinta quan devíem tenir uns 9 o 10 anys, a més de ser un dels cofundadors de la penya del Caliqueño. A banda d'estar a la Comissió de Festes, com ja he dit, també va ser soci i va col·laborar amb altres entitats del municipi, com ara la Riuada, la penya ciclista o la penya blaugrana. Sense desmereixer ningú, crec que hi ha poques persones que s'hagin entregat tant a Mora d'Ebre de forma desinteressada com ell. Si calia muntar taules i cadires per a la clotxa de Sant Antoni, el Salva arribava el primer. Quan tocava a la rua del Carnaval repartir el confeti, el Salva repartia a tothom per a que ningú se'n quedés sense. Quan s'havia de lliurar els premis de la cursa pedestre de la Festa Major, ell ja havia preparat totes les copes i medalles perquè no en faltés cap, amb l'ajuda inestimable de la meva mare i en els últims anys també del meu fill Roger. I ho feia només perquè s'estimava el poble, perquè la gent gaudís d'aquests instants que passaven tan ràpid, però que ell preparava amb cura, paciència i amor. Perquè al veure els xiquets contents i la gent celebrant la festa, ell era feliç. Estos eren alguns dels infinits valors del meu pare: l'esforç, l'entrega, el respecte, la generositat, l'orgull de ser de Mora, que el feien estimat per tots i que ara ens ha deixat com a llegat a nosaltres, als seus fills i als seus nets. Per tot això, crec que este pregó, el que estic fent jo avui, l'hagués hagut de fer ell, perquè s'ho mereixia com el que més. I per això he volgut fer-lo jo en la seva memòria i per retre-li este petit homenatge que de ben segur que tots compartireu amb mi. Et trobarem molt a faltar, papa. La meva mare sempre m'ha dit, des que tinc coneixement i record, que la seva il·lusió, la d'ella, és que li posin un carrer al poble amb el seu nom. Home, jo a mi també em faria gràcia, suposo que com a tothom, però jo sempre li he contestat que això només li correspon a la gent que ha fet grans coses pel municipi o que l'ha donat a conèixer d'una manera molt destacada, doncs escultors, mestres, metges... Mama, no sé si mai ens posaran un carrer, però de moment hem aconseguit un pregó. I, qui sap, potser l'Ajuntament es podria plantejar començar a posar noms de carrers a gent que, tot i no ser artistes, escriptors o polítics, han fet petites grans coses per Mora d'Ebre, com el meu pare. Senyor alcalde, equip de govern, grups de l'oposició, aquí ho deixo.
Ja em disculpareu, perquè ara veig que he començat a parlar sense haver-me presentat. Imagino que el meu escrit del llibre de festes us ha ajudat una mica a situar-me i les paraules que us he dirigit fins ara, encara més, també el senyor alcalde també ha parlat una mica de mi. No obstant això, com a escriptora que sóc, farem les coses bé i començarem pel començament, tal com s'inicia qualsevol novel·la, amb una presentació. Com bé sabreu, que això és de primer de literatura catalana i llengua catalana, les presentacions és la primera part del llibre, on es donen a conèixer els personatges, els protagonistes i els secundaris, on se situa el lector en un espai i un temps concret i on comencen a passar les primeres accions. Llavors comencem amb la presentació. Bona nit. Soc la Cristina Fornós, morenca fins al moll de l'os, de la quinta del 80. Em sap greu no poder dir-vos de quina casa sóc, perquè encara que soni una mica estrany, no tinc casa aquí mora. Vull dir que dels meus quatre iaios, tres eren de fora de Catalunya i el quart era dels Masos, així que la meva família no té cap mal nom aquí al poble. Els meus avis materns, el Gabriel i la Cristina, l'un nascut a Oviedo, l'altre a Segovia, vivien a Madrid i van fer cap a Mora quan la meva mare tenia 2 anys. El iaio era maquinista i, com tanta altra gent dels anys 50 i 60, ell i la família van respondre a la crida de la prosperitat del ferrocarril i van venir a Catalunya. Val a dir que es van instal·lar a Mora d'Ebre, tot i que l'estació estigués a Mora la Nova. Només això. Els meus avis paterns, l'Antonio i la Teresa, també es van conèixer amb un tren pel mig. Concretament, al poblet de Saragossa, on va néixer la meva iaia, que es diu la Zaida, mentre el iaio treballava de fogoner al ferrocarril que unia Madrid i Barcelona i feia parada tècnica a l'estació de la Zaida, per on la Teresa treia el cap i li feia picades d'ullet a l'Antonio. Si els trens i la catenària poguessin parlar, qui sap quants amors ens donarien a conèixer nascuts entre raïls i fum negre. El meu pare va néixer a Mora d'Ebre, ben a prop d'aquí, al carrer de la Palla, a la que va ser la primera casa familiar abans de mudar-se a la definitiva del carrer Sant Valentí. I va conèixer la meva mare quan encara eren ben nens, aquella madrilenya a qui primer li tirava pedres, criatures, i més tard regalava discos i convidava a ballar en la còmplice llum tènue de la llanterna. Així que ja ho veieu, porto la sang, la suor dels llargs viatges en ferrocarril, el garbo del caràcter aragonès, la valuosa història segoviana, l'escalf dels masos veïns i la humitat del riu Ebre. Quina barreja! A tothom qui em pregunta, sempre dic que sóc de Mora d'Ebre i m'hi deixo la pell explicant on està el nostre poble i quines són la seva multitud de grandeses. Ja comprendreu que m'estalvia esmentar la mosca negra, que bueno, ara n'hi ha menys per sort, la humitat enganxosa de l'estiu, o el fet que els parquímetres de la zona blava estiguin més espatllats que operatius. A la meva família i a mi sempre ens ha agradat convidar a Mora als familiars i amics que tenim escampats arreu de la geografia catalana i espanyola i els rebem amb els braços oberts, com fa este poble amb tothom. Ens agrada tenir-los aquí per passejar per l'illa de Sauria o la Guadera, per anar a fer un veure a la vora del Nàutic, comprar els comerços locals, visitar el castell i gaudir de les vistes des del Calvari. I, si sempre tornen, per alguna cosa serà. Com us he dit, sóc de la quinta del 80. Quina collita. No és per presumir, però som una anyada que déu-n'hi-do. Entre els meus companys hi ha arquitectes, metges, economistes, pagesos, advocades, infermeres, enginyers, mestres, futbolistes, empresaris, operaris de la central nuclear, tatuadors, un policia local i ara una escriptora. Els de la nostra generació vam créixer sent molt conscients que els somnis es poden fer realitat, però sempre posant-hi tot el treball i l'esforç possible. Que si volíem un futur determinat, ens havíem de deixar l'esma per aconseguir-lo. I molts de nosaltres, més tard o més d'hora, hi hem arribat. Nosaltres som els nens que encara jugàvem pels carrers del poble o a la plaça de dalt al nostre aire, intentant atrapar-nos mentre fèiem voltes a l'estàtua de Julio Antonio, que pedalàvem amb les bicis amunt i avall pels camins de la Catxora o de les Molineres, que anàvem a buscar els amics a casa seua sense avisar i corrent el gran risc que no hi siguessin. El timbre era el WhatsApp d'abans, clar. Que anàvem a comprar xutxes al portal i a llamineries, que ens viciàvem amb les màquines d'arcada i els futbolins del casinet i del dau,
que fèiem els treballs per a l'escola i l'institut a mà sense ordinador i buscant i rebuscant entre els llibres de la biblioteca del carrer Doctor Peris, molt abans que nasqués Sant Google. Que anàvem a la fira de Móra d'Ebre, sí, sí, nois, aquí hi havia fira. Primer a la plaça de Sant Roc, on ara hi ha el passeig del pont, i després als descampats de l'urbanització Cardona. En resum, una generació de genolls pelats, VHS i radiocassets que sembla que s'hi porti mil·lennis amb els quintos des de 2023, malgrat que només siguin uns quants anys. Espero que estos joves, a la seva manera, també puguin gaudir de la seva infantesa i joventut i de les amistats creades aleshores i mantingudes fins ara, com vam fer nosaltres. Quintos dels 80, molts dels quals esteu avui per aquí, gràcies a tots per aquells meravellosos anys. I no patiu, no patiu, que es veu que ara els 40 són els nous 30 i els 30 són els nous 20, així que podem fer com a que tenim 23 anys, literal. Us he dit que sóc una morenca de Socarrel, perquè ho sóc i me'n sento, però he obviat un petit detall. Vaig néixer a Reus. Sí, ja ho sé, el meu percentatge de pedigrí morenc acaba de baixar en picat. Però què voleu? A l'any 80 no hi havia hospital a Móra. Sóc una de les moltes morenques i morencs que vam néixer a la maternitat de Reus, l'actual Cap Sant Pere. I ho dic contenta perquè n'hi va haver molts que van arribar al món per les curves de Falset. Encara que això posi en perill la meva opció de tenir un carrer a Móra, la veritat és que m'agrada haver nascut a Reus i ser una mica ganxeta. Allí tinc família i molt bons amics. Per sort, des de l'any 1988 tenim al nostre poble l'Hospital Comarcal, que ens ha convertit en un referent en l'àmbit sanitari de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta i el Priorat. Tots els morencs n'estem orgullosos i necessitem l'Hospital de Móra. Llavors jo voldria aprofitar aquest altaveu per reivindicar el nostre hospital i la sanitat pública i demanar a les autoritats aquí presents que els defensin, que lluitin per protegir l'hospital, per renovar-lo i promoure'l. No ens podem permetre deixar-lo perdre. No voldria que la presentació d'esta novel·la especial, que és el meu pregó de la Festa Major, s'allargués massa. De fet, quan algú llegeix una obra narrativa, el que vol és que comenci l'acció, que la cosa es posi interessant. Així que intentaré fer una síntesi de les voltes que ha fet una servidora fins a arribar fins aquí. Vaig estudiar a l'Escola Lluís Vinyes, després a l'Institut Juli Antonio, els dos centres d'aquí de Móra d'Ebre, dels quals en guardo uns molt bons records, dels companys i amics i dels professors. Val a dir que jo era una alumna aplicada i que sempre m'ha agradat estudiar i aprendre. Crec que este afany de coneixement, de saber sempre més coses de les que se'ns explicaven, de ser crítica i d'investigar pel meu compte i d'inventar històries, ja va començar a manifestar-se en la meva etapa escolar. Va ser en aquella època, llegint el Quixot i tirant lo blanc, estudiant Lope de Vega i Ramon Llull, recreant en la meva imaginació els personatges de la Celestina o de Mirall Trencat, quan va iniciar-se el meu idili amb la literatura. Va ser amb 15 o 16 anys que vaig començar a escriure poemes i textos curts que mai vaig ensenyar a ningú, potser per por a que no fossin prou bons, potser perquè no volia fer pública esta faceta que tot just estava encetant i que no sabia ben bé a on em portaria. Arribats als 18, vaig marxar cap a Barcelona a estudiar a la Universitat Pompeu Fabra, primer dret, i després comunicació audiovisual. Ara us he de confessar una altra cosa, tot i que em resti més punts per tenir un carrer a Móra. No vaig acabar la carrera de dret. En un primer moment potser sí que m'hi veia com a advocada, fiscal o jutgessa, però amb el pas dels anys vaig veure que allò no era el meu. Les campanes estan d'acord. De fet, el que més em va agradar dels estudis de dret va ser el dret penal. Els assassinats, els robatoris, els fraus. Llavors jo no n'era conscient, però dins meu començava a forjar-se l'escriptora de novel·la negra que ara sóc. Per això vaig arriscar-ho tot al negre i vaig començar de zero la llicenciatura en comunicació audiovisual. Esta sí que la vaig acabar. Allí vaig poder capbussar-me en un món que m'apassionava, el cinema, la televisió i el periodisme. Vaig aprendre a escriure guions, a realitzar curtmetratges, a inventar programes de ràdio,
a elaborar notícies. I vaig veure que allí sí que podia donar ales a la meva creativitat, que podia imaginar històries i plasmar-les en paper, que podia qüestionar-m'ho tot i intentar buscar la veritat de les coses. Allí va néixer la Cristina periodista i, malgrat que jo encara no ho sabés, també la Cristina escriptora. Un cop acabats els estudis, va començar la meva apassionant etapa com a periodista. Després de treballar a local i a televisió, una televisió local de Barcelona, vaig fer la beca d'estiu de la cadena SER, aquí, a Ràdio Mora d'Ebre, amb el meu tiet Gavi Sanz i amb l'Encarna Fernández, i el riu Ebre de fons. Així que va ser aquí, al poble, a casa, on per primera vegada em vaig sentir periodista. Vaig tornar a Barcelona per treballar en premsa rosa, a l'agència Corpa. Com que això de perseguir famosos micro en mà no m'acabava de convèncer, vaig deixar la capital per amor, acceptant la invitació del que ara és el meu marit, el Josep, i vaig fer cap a Reus. Allà vaig treballar al diari Aquí, on em vaig avesar com a periodista local, però al cap d'un temps el Josep i jo ens vam preguntar què fèiem a Reus, sent ell de Mora la Nova i jo de Mora d'Ebre. Així que vam decidir tornar al poble. Per cert, ens vam comprar la casa a Mora d'Ebre i no als Masos. Ho dic per recuperar alguns punts en això del carrer. Tot i que ara visc i treballo a Mora, en concret a la notaria del poble, que qui m'ho havia de dir, he tornat al dret, durant un bon grapat d'anys vaig seguir treballant fora. Vaig estar a l'Agència Catalana de Notícies, mentre alhora feia de responsable de premsa del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i de l'Ajuntament de Mora d'Ebre. Vaig engrescar-me a crear el gabinet Sirga Comunicació, vaig passar a centrar-me en la comunicació política, treballant per a diferents partits polítics. Gairebé vaig tocar totes les tecles, encara que per prejudicis i desconeixença sempre t'acabin encasellant en un color o en un altre. En resum, vaig tenir la sort de poder exercir la meva professió de periodista des de diferents perspectives, davant i darrere de les trinxeres. I aquí arribem a la part central de la novel·la, el nus. Ara ja coneixem bé els personatges i el seu entorn. I hi ha un punt d'inflexió que fa que es comencin a desenvolupar trames i subtrames que enganxen el lector i que fan que vulguin saber-ne més capítol a capítol. Així que passem al nus. Doncs sí, jo estava immersa en el periodisme polític, en este cas treballant a Reus, quan al maig del 2019 em vaig quedar a l'atur. Jo, que havia voltat tant, que havia treballat a tants llocs i tan diferents, que era un cul de malseure, de cop i volta no tenia res per fer. Cap mitjà de comunicació em podia oferir feina perquè, de fet, amb l'auge d'internet, el pas del paper al digital i l'aparició de falsos periodistes que publiquen coses arreu i amb molta immediatesa, el periodisme començava una etapa de precarització, acomiadaments i austeritat que, per desgràcia, encara dura. Us seré molt sincera si us dic que, en un primer moment, quedar-me sense feina em va semblar una tragèdia personal molt injusta i de gran magnitud. No sabia cap a on dirigir les meves passes, no sabia què em volia fer de la meva vida. I aquí es van fer presents el fluir de l'Ebre, l'empenta aragonesa, la valentia dels avis emigrants i la seguretat en mi mateixa que sempre m'han inculcat els meus pares. Vaig decidir convertir l'adversitat en una oportunitat, la feblesa en fortalesa, i vaig endegar el que ha estat un dels projectes més importants de la meva vida, la meva primera novel·la. Abans ja us he apuntat que jo sempre he estat una gran lectora. He devorat tots els llibres de narrativa que m'han caigut a les mans, ja fossin grans clàssics o els títols més comercials. I també us he explicat que la meva trajectòria professional s'ha centrat en escriure, notícies, reportatges, entrevistes, però sempre, des de que feia aquells textos breus i poemes a l'institut, havia tingut l'espineta clavada d'escriure una novel·la. I vaig pensar que si jo llegia altres autors amb tanta passió, emocionada amb les seves històries, sentint la pena d'acabar els llibres, desitjant que tinguessin unes quantes pàgines més, per què no podien els altres llegir-me a mi? En els darrers anys de treballar a Reus ja em rondava la idea d'escriure alguna cosa, però no havia tingut el temps de rumiar-ho bé i de posar-m'hi seriosament. Però aleshores, estant a l'atur, ja no tenia excuses i em vaig llançar a la piscina. Vaig començar a treballar en la meva novel·la com un repte personal, sense saber ben bé si en sortiria res de profit, però amb les ganes d'explicar una història que pogués emocionar i atrapar els possibles lectors. En aquells anys jo era una lectora
declarada de novel·la negra. A la meva tauleta de nit no hi faltaven autors com el Joe Nesbo, la Camila Lackberg, el Lorenzo Silva, tants d'altres. Per això, perquè ja estava tan impregnada, vaig proposar-me escriure un thriller. I encara que soni una mica macabre, la gènesi d'aquest projecte va ser una imatge que jo tenia en ment i que considerava molt potent, tant a nivell visual com literari. Una persona assassinada entre les vinyes, sobre un toll de sang. La similitud entre la sang i el color del vi negre em fascinava. Aquesta estampa em perseguia totes hores, convencent-me que havia de ser el punt de partida de la meva novel·la. A més, vivint aquí a Mora, envoltada de conreus, alguns d'ells de vinya, i tenint a tocar la Terra Alta i el Priorat, em semblava molt escaient. Perquè el que sí que tenia clar des d'un primer moment era que volia situar la meva història aquí, a prop de casa. No tenia cap intenció d'escriure sobre un homicidi ocorregut a Barcelona o a Nova York, sinó que un dels meus objectius a l'hora d'escriure era donar a conèixer la nostra terra, les nostres comarques i la seva multitud d'actius històrics, culturals, patrimonials i paisatgístics. No obstant això, malgrat aquest temor entre les vinyes que tant em cridava, el meu cor em deia que no m'oblidés de la novel·la històrica que tan bons moments m'havia regalat des de ben joveneta. Umberto Eco, Ken Follett o Matilde Sensi, entre d'altres, omplen la meva biblioteca personal. Diuen que és quan ens relaxem, quan el nostre cervell baixa d'intensitat i la ment balla entre la consciència i l'inconscient, quan tenim una major clarividència i ens venen a buscar les millors idees. I va ser així com em van visitar les muses. Després de dies i dies pensant en com havia de ser aquesta història que em moria de ganes d'escriure, en un moment de profunda distensió es va dibuixar al meu cap la façana de Santa Maria de la Cartoixa d'Escaladell. Llavors hi vaig caure que Escaladell ho tenia tot. D'una banda, les vinyes, amb el mort a les vinyes, que tant m'atreia, i de l'altra, la magnífica i extensa història del monestir de Montsant. També diuen que la història només l'escriuen els valents. Així que vaig agafar embranzida i vaig decidir-me a escriure les dues coses, una novel·la negra i històrica. A poc a poc vaig anar definint els personatges que volia que acompanyessin els lectors en el meu llibre i les trames que havien de relacionar-los i aportar contingut a l'obra. Al mateix temps vaig esmerçar-me en la feina d'investigació i documentació per escriure una novel·la que fos fidel a la realitat històrica de l'època en la qual em situava i als protocols policials i judicials actuals d'una investigació criminal. Vaig parlar amb historiadors, Mossos d'Esquadra, forenses, advocats, responsables de cellers, metges, càrrecs polítics i un seguit de persones que em van ajudar sempre amb molta amabilitat i interès a acabar de donar forma als personatges i escenes de la meva novel·la. Quan començava a escriure els primers capítols, van arribar la pandèmia del Covid, el confinament i les tragèdies que dia rere dia inundaven els informatius. Vaig intentar agafar una mica de distància amb tot això i aprofitar la insòlita situació d'estar tancats a casa dia i nit per seguir escrivint, per convertir una catàstrofe mundial en creativitat personal. I així, amb una estranya barreja de sensacions que anaven des del pànic fins a la complaença, vaig acabar la primera versió de la meva novel·la. Les primeres setmanes vaig deixar llegir-la als familiars i amics més propers i tots ells em van fer arribar comentaris molt positius, però clar, és la meva família i els meus amics. Jo necessitava una opinió més professional d'algun expert en la matèria que fos més objectiu i imparcial. I així va ser com vaig anar a parar a l'amic i escriptor moranovenc Miquel Esteve, que em penso que està per aquí. Per a mi era el referent més proper, aquell novel·lista a qui gairebé no coneixia però que ja duia unes quantes publicacions a l'esquena, moltes de les quals jo havia llegit i estaven a les lleixes de casa meva. Li vaig demanar, una mica tímida, perquè em feia una mica de cosa, perquè dius, segur que tothom va portar-li textos per llegir, pobre, i li vaig demanar si me faria el favor de llegir la meva novel·la i donar-me la seva opinió. Li vaig fer arribar sense voler-me fer il·lusions i el Miquel, com m'ha confessat després, la va rebre una mica per compromís, per no dir-me que no. Però, pocs dies després, em va trucar per confessar-me que el primer moment que va agafar l'esborrany
s'havia llegit 70 pàgines d'una tirada, que la novel·la tenia molta substància i que, si li donava permís, volia enviar-la a la seva agent literària, la Sandra Bruna, perquè li fes una ullada. Quan vaig sentir el nom de la Sandra Bruna, em van tremolar les cames, perquè és una de les agents literàries més importants de Catalunya i d'arreu de l'Estat, i jo havia llegit el seu nom mil i una vegades en els agraïments de tantes i tantes obres d'escriptors famosos que descansen a la meva biblioteca. Així que l'univers, encarnat en el Miquel i la Sandra, em van voler otorgar la seva gràcia i a partir d'aquí tot va anar rodó. La Sandra Bruna em va fitxar com a autora de la seva agència, vam treballar juntes per acabar de polir i millorar el text inicial i un cop arrodonit el va enviar a diferents editorials de primer ordre a nivell estatal i internacional per veure si alguna s'interessava per la meva obra. Jo us he de confessar que no m'esperava que cap d'elles s'interessés. Perquè clar, una autora novell que escrius a casa sense cap guia, sense ningú que t'ajudi, una mica seguint el teu propi criteri i que te facin unes quantes ofertes aquestes editorials de primer ordre que us he dit, doncs va ser una cosa que encara avui dia encara no m'ho crec. Llavors, d'aquestes ofertes que vam rebre i d'una sèrie de negociacions que va fer l'agència, van firmar un contracte amb el prestigiós grup editorial Penguin Random House per publicar el meu llibre en català amb el segell Rosa dels Vents i en castellà sota la marca Grijalbo. Encara avui, 5 mesos després de la seva publicació, em sembla increïble formar part d'aquesta editorial i ser companya d'autors com Isabel Allende, Ken Follett o Ildefonso Falcones. Per als que no esteu gaire posats en el món de les editorials, us posaré una comparació molt gràfica. És com si jo hagués estat jugant al futbol al jardí de casa, sense sortir d'allí, i de cop i volta te fitxa el Barça. Fa una mica de vertigen, no? Pues és algo similar. La Terra del Silenci Trencat, la meva novel·la, es va publicar el passat 9 de març, en català i castellà, amb distribució per tot Catalunya, Andorra i l'Estat espanyol. He tingut el plaer de presentar el meu llibre a diferents pobles i ciutats i de parlar-ne en els mitjans de comunicació, tot i que reconec que se'm fa molt estrany ser jo l'entrevistada i no l'entrevistadora. Per Sant Jordi gairebé no vaig poder firmar llibres perquè no n'hi havia. A la Ribera d'Ebre s'havien esgotat i quan vaig acabar de firmar a la Rambla Nova de Tarragona, a les llibreries d'allà em van quedar un parell. La meva novel·la va ser una de les 3 més venudes de Sant Jordi a la demarcació de Tarragona en l'àmbit d'autors locals. A més, al juny em vaig estrenar al fantàstic món dels clubs de lectura aquí a casa, a la Biblioteca Comarcal de Móra d'Ebre. Actualment anem per la segona edició en català i només tinc paraules d'agraïment per a les desenes i desenes de lectors que es posen en contacte amb mi per xarxes socials o que em paren pel carrer per dir-me que els ha encantat, que se l'han llegit en 3 dies i que ja esperen la segona novel·la. Jo els dic, home, una mica de paciència perquè m'ha costat 4 anys esta. Vull dir, ara esperem que no tarda tant, però clar, no es fa d'un dia a l'altre. Ara, havent començat a pair una mica tot això, m'he adonat que la millor part de ser escriptora és precisament esta. Les mostres d'afecte dels lectors, el fet de saber que em llegeixen amb passió i emoció i que em demanin més llibres. Saber que durant unes hores has fet que algú senti, s'emocioni i s'entretingui gràcies a allò que tu has escrit. No sabeu, no us podeu imaginar el goig que fa. De la novel·la en si us en diré poca cosa, perquè evidentment us animo a tots a llegir-la, els que encara no ho hagueu fet, i no vull fer spoiler. La Terra del Silenci Trencat és una barreja de novel·la negra i històrica que comença amb l'assassinat d'un empresari vinícola a Escala Dei i segueix amb la investigació policial que pretén esclarir els fets, en la qual es cola una intrèpida periodista que sempre sembla anar un pas per davant dels Mossos. Alhora, l'obra explica la vida de 2 monjos a la cartoixa d'Escala Dei del segle XV amb una sèrie de vivències que a poc el lector va veient com s'entrelliguen amb la història familiar de l'empresari assassinat. És una novel·la de misteri, amb una part de ficció històrica, que malgrat poder encasellar-la com a thriller històric, parla d'arguments universals, de temes comuns per a tots, com ara la terra, les arrels
i el que estem disposats a fer per ells, la família i les relacions personals, les mentides que es diuen i les veritats que es callen, o la reivindicació dels pobles i del món rural. Una sèrie d'emocions i percepcions que, en boca dels personatges, pretenen fer reflexionar els lectors i empatitzar amb ells, cadascú des de la seva realitat individual. Però, per sobre de tot, hi ha la voluntat d'entretenir, de fer passar una bona estona i que el lector, en tancar l'última pàgina, tingui la sensació d'haver gaudit de la lectura. Encara que la història i les trames principals se centrin a Escaladei pels motius que us he explicat, no vull deixar de dir que Móra d'Ebre és molt present a la meva novel·la. De fet, és el nostre poble on viu el meu personatge favorit del llibre, que a més té una base real que a molts us sonarà. Móra d'Ebre s'anomena al llarg de tota l'obra gràcies a aquest personatge i crec que es nota que és un lloc especial per a l'escriptora. Quan escrius ficció, per molt que imaginis i inventis espais, històries i personatges, és impossible deslligar-te 100% de tu mateix. Cada paraula que tecleges porta part de la teva essència, de la teva manera de ser i de veure les coses. I esta és l'empremta que hi deixes i que el lector subtilment percep. La meva unió amb Móra d'Ebre és palpable capítol a capítol i em fa molt feliç saber que algun lector de Salamanca o les Canàries pugui conèixer Móra d'Ebre gràcies a la meva novel·la. Tant de bo este llibre arribi ben lluny perquè Móra sempre hi anirà amb ell. No voldria deixar d'esmentar l'orgull i l'honor que suposa per a mi ser la primera novel·lista de Móra d'Ebre. He estat buscant informació i documentació sobre els escriptors morencs que m'han precedit en aquesta preciosa professió que tot just ara inicio, i he trobat molts historiadors, com ara l'Artur Cot, que va ser el primer en tenir accés als arxius documentals, els companys de la Riuada, el nostre estimat Santi Alfonso, i tants d'altres que no em dona temps de mencionar però que tots coneixeu. Ells han pogut publicar innumerables i valuosos assajos sobre la història del nostre municipi, les seves costums i la seva gent. Però en l'àmbit de la narrativa, de la ficció i la novel·la pròpiament dita, no he pogut trobar cap antecessor. Val a dir que amb la dictadura franquista i les llibertats retallades, si als pobles hi havia algun escriptor potencial, no tenia possibilitats d'editar. I els artistes, polítics o escriptors que realment tenien una vàlua sempre acabaven marxant a Madrid, on sí que tenien més opcions de dedicar-se a allò que els agradava. D'altra banda, m'enorgulleix ser la primera novel·lista en femení, novel·lista femenina. No fa tants anys que les dones que escrivien havien de firmar en pseudònims masculins perquè no els estava permès publicar. De fet, que no els estava permès fer quasi res, vull dir, no podien votar, no podien treballar, no podien destacar en res perquè estaven limitades a cuidar de la casa i del marit i a tenir fills. Afortunadament, ara les dones podem publicar de tot i de la forma que ens agradi. Fins i tot, sembla que ser dona s'ha convertit en un preuat actiu a l'hora d'editar un llibre. Però no ens confiem, que encara queda molta feina per fer, moltes consciències que despertar i moltes actituds anacròniques i discriminatòries que frenar. I això hem de fer entre totes i tots. Dit això, ja ens apropem al final d'esta novel·la que avui comparteixo amb tots vosaltres. Els personatges han interactuat, ja s'han succeït els esdeveniments i ens toca tancar el llibre amb el desenllaç, que no ha de ser gaire llarg, però sí contundent i el més impactant possible. Llavors, desenllaç. Sabeu què? Lo bonic d'esta història és que justament no té final. Perquè jo ja us aviso, jo no deixaré d'escriure novel·les sempre que hi hagi algú que vulgui llegir-les. I no deixaré de parlar en elles de Móra d'Ebre perquè vull que la literatura continuï sent la meva eina per donar a conèixer el nostre poble i la seva gent. Serà un plaer tenir-vos al meu costat llegint-me, vivint les històries que la meva imaginació creï, animant-me a escriure rius d'emocions i pensaments. Perquè la literatura
al igual que la vida, és com un riu, com el nostre Ebre. De vegades tranquil i plàcid, de vegades massa enèrgic, cruel i tempestuós. Uns cops ens captiva, d'altres ens fa rabiar, però sempre flueix, oferint-se a la gent que les guarda per deixar-hi una petjada en les seves ànimes. Així que gaudiu del riu i de la vida al seu costat. Remeu en muletes oblidant-vos de les ferides de les mans. Sortiu als carrers i balleu amb les orquestres i els DJs fins que us facin mal els peus. Retrobeu-se amb aquells que enyoreu i brindeu per vosaltres, per no res i per tot alhora. Rieu i divertiu-vos fins que es faci de dia. Feu-vos selfies inoblidables al Nàutic, a Saurí o al Poli. Estimeu els que us estimen i celebreu-ho tot com si el demà no existís. Participeu en tots els actes que la Comissió de Festes ha organitzat amb esforç i passió i entregueu-vos a la Festa Major com només vosaltres sabeu fer, amb l'orgull de ser d'este magnífic poble, els braços oberts a tothom i el somriure sempre als llavis. Gaudiu de la vida, gaudiu de la festa, visca la Festa Major i visca Móra d'Ebre. Demanem a la senyora Cristina Fornós que no vagi d'aquí de l'escenari i demanem la presència de la regidora de Cultura, Urbanisme i Patrimoni Històric, la Montse Pineda, i de l'alcalde de Móra d'Ebre, el Rubén Viernes, que li faran entrega d'un obsequi. Pregonera, et fem entrega d'aquest record aquesta nit en mans de la regidora, la Montse Pineda. Tal com us he anunciat al meu pregó, si hi ha un grup de gent implicat en aquesta festa i totes les de l'any és la Comissió de Festes. Aquest any, aquest aplaudiment i agraïment de la nit va destinat a tots ells i en especial a una persona molt implicada, treballadora, que ho donava tot i que sempre podies comptar en ell, que s'estimava la Comissió de Festes i el seu poble. Et trobarem molt a faltar. Va per tu, Salva. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies a la pregonera Cristina Fornós per les seves paraules en aquest pregó de la Festa Major d'aquí de Móra d'Ebre. I arribem al final d'aquest acte tan especial. Ha estat un autèntic plaer tornar-los a acompanyar des d'aquí el faristol presentant aquest acte de la Festa Major de Móra d'Ebre. I ara, per tancar aquesta nit tan màgica aquí a la vora de l'Ebre, què millor que acabar gaudint tots junts amb cultura i bona música amb l'actuació de la morenca Irene Porta, qui ha sigut representant de les Terres de l'Ebre en un programa musical aquí a nivell de Catalunya, i el Carlos Toledo, qui l'acompanyarà a la guitarra, tots dos ens oferiran un repertori de pop-rock. Que gaudiu de l'actuació i de tots els actes que estan per venir aquests dies de Festa Major i que l'any que ve ens puguem tornar a trobar aquí, a la plaça de Baix. Que tingueu tots i totes una molt bona Festa Major. Per mi és un honor poder estar cantant el pregó del poble. Penso que quan cantes el pregó del teu poble ja pots dir que has assolit l'èxit absolut. I no res, també estar a casa, cantar a casa és un honor. Porto una setmana cantant per aquí i la veritat és que m'he sentit molt ben acollida. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Móra d'Ebre per confiar en mi i per deixar-me cantar en aquest acte tan bonic.
I no res, sé que fa molta calor, me sap greu, cantarem només mitja horeta i espero que se us passi ben ràpid i pugueu estar bevent-vos un cubat al poli d'aquí poquet. Així que no res, espero que us agradi molt. Us definiria el que us cantaré d'estil, però la veritat és que faig un popurri de tot, no segueixo cap tipus d'estructura. Però bueno, també és part del meu encant, suposo. Així que no res, que us agradi molt i ja està. Another head hangs slowly, child is slowly taken, and the violence causes silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are crying with their tanks and their bombs. Another mother's breaking heart is taking over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old theme since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their Bueno, us presento, que no, li he dit, no us he presentat ni res. Carlos Toledo, guitarrista, parella, etc. Ara us cantaré l'única cançó que he ficat de teatre musical, perquè evidentment no és un dels gèneres més reconeguts, però és el que vull fer amb la meva vida, si puc. Així que també us volia ensenyar una mica el que és per a mi la meva futura professió.
It's not simple to say that most days I don't recognize me, that these shoes and this apron, that place and its patrons have taken more than I gave them. It's not easy to know I'm not anything like I used to be, although it's true I was never attention sweet center, but I still remember that girl. She's imperfect, but she tries. She's good, but she lies. She's hard on herself. She's broken and won't ask for help. She's messy, but she's kind. She's lonely most of the time. She's all of this mixed up and baked in a beautiful pie. She's gone, but she used to be mine. And it's not what I asked for. Sometimes alive just leaps in through a back door and curbs out a person and makes you believe it's all true. But now we've got you, and you're not what I asked for. If I'm honest, I know I would give it all back for a chance to start over and rewrite an ending or two for the girl that I knew who'd be reckless just enough, who gets hurt, but who learns how to toughen up when she's bruised and gets used by a man who can't love. And then she'll get stuck and be scared of the life that's inside her, growing stronger each day. So it finally reminds her to fight just a little, to bring back the fire in her eyes that's been gone, but she used to be mine. She's gone, but she used to be mine. Moltíssimes gràcies. Us agrada Queen o què? Esperava un altre tipus de reacció, però bueno, no passa res. Bueno, pues anem a cantar una mica de Queen, que si no, se us quedareu adormits aquí i no és plan. Vinga, vamos. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I'll feel alive. And the world I'll turn. Having a good time, I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. Check.
me know if you want me to have a good time. Just give me a call, don't stop me, cause I'm having a good time. Don't stop me, I'm having a good time. Don't wanna stop at all. I'm a rocket ship on my way to Mars, on a collision course, I'm a satellite. I'm out of control, I'm a sex machine ready to reload. Like an atom bomb, about to explode. Don't stop me, don't stop me, hey, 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 hey. Don't stop me, don't stop me, ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me, have a good time, don't stop me, don't stop me. Bueno, us he de cantar algo de català, que si no sembla que no estem on estem. Us cantaré potser la balada catalana més famosa de Catalunya, claro, no va dir del món, però... Cuidado con lo que dices, que estás en Mora d'Ebre, eh? Cuidado. Us cantaré Boig per tu, que suposo que la conegueu tot, així que, per favor, canteu-la amb mi, si voleu. Me faria molta il·lusió. I si no, que s'ompli la plaça de llumetes, que esta també seria molt bonic. Boig per tu.
faig per tu. Boig per tu.